És possible fer les coses d'una altra manera. N'hi ha persones que formen part de la candidatura, els uns parlen més bé, els altres menys, els uns se'ls nota que hi ha un pòsit cultural important, que tenen carrera, per dir-ho d'alguna manera, altres no. Llavors, clar, la pregunta que volem que us feu és: aquesta gent ens pot representar? Si semblen que siguin nosaltres. Si aquest missatge l'enteneu, és a dir, que el poble l'hem de fer, l'hem de gestionar entre tots, la química que busquem és que realment veieu que persones normals i corrents com vosaltres, simplement que ens uneix una idea de que les coses es poden fer millor. M'agradaria contribuir a millorar l'harmonia entre l'ésser humà i la natura. Ens trobem dins d'una emergència climàtica, ja que la temperatura global del planeta s'està escalfant. No és normal que estem patint ara, és una acceleració d'aquest canvi climàtic i les conseqüències que estem patint. Hem superat el punt d'inflexió en el qual es podia evitar, però el que sí que podem fer és mitigar les seves conseqüències. Cuidant els recursos naturals a Creixell, crec que hem de prendre partit per cuidar aquests valors naturals del municipi i millorar-los, reciclant millor i reduint el consum de plàstics, recolzant els comerços locals, evitant transports i regulant els serveis bàsics de la llum i de l'aigua. És per això que ara formo part de Capgirem Creixell, perquè considero l'únic projecte amb les idees, les ganes i una llista amb persones formades, encapçalada per Vicent, capaces de contribuir al canvi que Creixell necessita. Però tenim un problema, que els pressupostos municipals, la informació que hi ha penjada és molt genèrica i poc transparent. S'agrupen partides, juguen amb això, despeses juntes, fan una pilota i diuen no, tot això és aquesta pilota. No, perquè dintre d'aquesta pilota hi ha més coses. I això no ho sabem, vull dir, no tenim accés a aquesta informació. Trobem davant d'un ajuntament que té uns costos fixes de personal que suposen un 60% del pressupost, però hi ha un altre 40% amb el que es pot treballar. I molt. Sabeu què cobren entre tots? Uns 250.000 euros aproximadament anuals. I d'aquests, 205 són dels regidors. Creiem que això es pot rebaixar més d'un 40%. És el que hem de fer, entre tots. No solament nosaltres, perquè aquí ha de participar tothom, també la gent del carrer. No volem les decisions del poble recaiguin sobre una persona, la responsable de tot, sinó que hi apostem que han d'haver uns pressupostos participatius. És necessari obrir la casa gran, com tothom pugui anar i trobar-s'hi a casa. Gràndula Vilamoré. El patrimoni històric de Creixell és clau per a donar-li vida a la nostra vila. Podria fer-se un pla integral de conservació del patrimoni i del casc antic. Com ho fem? La remodelació de la plaça, es va informar a la gent, una vegada ja s'havia aprovat una reforma i ha quedat com ha quedat. Desenvolupament sostenible, que inclou reurbanitzar la zona, com zones peatonals, i la millora d'aquests espais públics. Ja sabem com estan de deixats. Fer campanyes, el tema del reciclatge, a mig o llarg termini seria que aquest servei fos municipal. L'aigua ja fa molts anys que també es va fer la concessió i es poden fer moltes coses i no cal un cost molt elevat. Les licitacions havien de fer-se transparent, el gimnàs, bar del casal, el bar del futbol, que qualsevol es pugui presentar dels treballadors de l'Ajuntament. N'hi ha persones que depenen d'una empresa externa i el que no podem fer és que aquestes persones que depenen d'aquest sou se'ls rebaixa la policia local. Planteja que cada vegada va reduint-se una persona. No s'arriba a tot arreu. Hi ha d'haver, mirant el pressupost, ampliar. És el poble qui governa. Tenim un codi ètic. Nosaltres no volem fer política, però no viure de la política. No pot haver sous tan desorbitats. Terra de fraternitat. És el poble qui governa des del fons de la ciutat. Des del fons de la ciutat. La limitació de mandats, 2 legislatures màxim, estem en aquest canvi que volem fer a l'Ajuntament i les polítiques que s'apliquen. Pot sortir el sol.